Estem molt agraïts que sigueu tots aquí, tots i totes, perquè avui, després de diversos infarts, i no per culpa de la Marta, sinó per coses de la vida, l'Òmnium del Tarragonès i jo personalment com a vicepresidenta de l'entitat estem molt satisfets de poder venir aquesta tarda al costat, que sembla que estiguem barallades, però no. Tres donasses, aquí les veieu. Com les que aquestes tres dones que hi ha aquí segures. I dic donasses, que no donotes, per allò dels homenots de pla. Perquè és ben cert que, com bé sabeu, la parauleta té unes altres connotacions. No fa gaires dies vaig veure la Marta discutint afablement amb Javier Grasset pel seu programa aquest tema, que em va fer molta gràcia. Ells estaven preguntats, el Javier Grasset li preguntava a la Marta per què doncs, aquest títol, no? I ella doncs, li va dir que, de fet, s'havia hagut de recórrer al diccionari normatiu valencià perquè, de fet, en aquesta excepció era dona que destaca per la seva gran aportació intel·lectual i artística o cívica. I així és. Per tant, elles mereixen aquest títol de donasses. És evident que elles ho són i en majúscules. A dues d'elles les conec personalment, de fa molt temps. I a la tercera, a la Marta, no. Però tanmateix penso que puc argumentar ben bé l'apel·latiu que he donat a les tres. La Carme Mas és una lluitadora de la llengua i de la vida, que també ha tingut les seves batalles amb la mort. Va ser la primera professora de català que vaig tenir quan el currículum ni tan sols s'esperava que aquesta llengua nostra pogués algun dia ser-hi i comptés com una llengua més. Ella es defineix com a nascuda a Tarragona, mare de dos fills, àvia de cinc nets, i malgrat tot i contra el que pensava la seva estimada Dolors Montsardà, i cito a ella i a Passarrodona, ha pogut, amb les responsabilitats, los cuidados, lo pes i les preocupacions inherents, a la mare de família. Llicenciada en Pedagogia i doctora en Filologia Catalana, ha estat professora de llengua a l'ensenyament secundari, ha exercit com a inspectora d'educació des de 1992 i fins a la seva jubilació, també ha exercit com a subdirectora general de l'Inspecció d'Educació i sempre ha estat implicada en l'activisme social i polític, ja sigui a la primera línia o a la darrera banda. Ha fet recerca i ha publicat diversos estudis, concretament en el 175 aniversari de naixement de l'autora de La Fabricanta va comissariar els actes de l'any Dolors Montsardà. La Lourdes Malgrat, la següent, és la directora d'aquesta casa, tots ho sabem. I val a dir-ho que des que hi és ella, i sense desmereixer els directors anteriors, doncs ens hem sentit molt ben acollits, més que mai. De fet, com si fóssim a casa. Però la Lourdes ha estat, a més, una molt bona companya i ha compartit lluites amb el grup molt de l'educació. No, Lourdes? També he de dir que em va ensenyar a escriure, el poc que en sé, a l'Escola de Lletres de Tarragona, de la que em va ser directora i que va posar el mapa de les escoles de lletres. Amb molt d'esforç, dedicació, i jo diria que fins i tot certes dosis d'insomni. La Lourdes té vocació d'escriptora total, perquè ha publicat de tot. Poesia, Amat, el 2005, Senyals a la Costa, el 2016, no els dic tots, eh? Novel·la juvenil, és una tolkieniana impenitent, que va ser una confessió de l'Escola de Lletres. El secret de les Terres Grogues, el 2017, prosa breu, en relats col·lectius. Com a dramaturga, té una peça breu titulada del 2011, Refugiats. I en el camp de l'assaig també ha realitzat diversos estudis introductoris, a contes de filòsof, ha treballat sobre Josep Anton Baixeres, en fi, tot un gran repertori d'hores de treball i de dedicació a la literatura i a la llengua. I finalment us presentaré, si és que us pot presentar una autora total i inabastable com és ella, la Marta Passarrodona. Poeta, narradora i crítica literària terrassenca,
Ha viscut a Anglaterra i Alemanya i ha treballat com a lectora catalana. Alguns dels seus llibres més destacats, que de ben segur tots coneixeu, són Primers dies, de 1968, publicat en 1968, Setembre 30, prologat per Gabriel Ferreter, Vida privada, Memòria, Favor meu, Tria de poemes, Amor a Barcelona... Ha fet retrats literaris d'autores catalanes com Lluïa Campmany, Federica Montseny, Montserrat Roig, Caterina Albert. A més, ha posat en context les obres de Rodoreda, amb l'obra de la qual també en parlarem avui, Mercè Rodoreda i el seu temps, de 2005, juntament amb Donasses. I de Jacint Verdaguer una biografia. Ha traduït i estudiat a fons la vida i l'obra de Virginia Woolf. És també traductora al català de Susan Sontag, Doris Lessing, Erica Jong, Simone de Beauvoir, Marguerite Duras, i sempre, i si em permets, trobo que ja que et posaves a traduir, t'ho vas emprendre amb les grans, no? Sí, sí. És una feina dura, per tant, fem-ho bé. Ha rebut la Creu de Sant Jordi i la Generalitat el 1997 i en honor a la seva trajectòria al món de les lletres. També el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes que atorga Òmnium l'any 2019. De la lectura de la seva obra em diria que és mordaç, irònica, intel·ligent, reflexiva i arruixada i profundament feminista. I sobretot que atrapa, enganxa, captiva i enamora. Espero per acabar que he pensat que el que més defineix el autor és la seva obra. I si em permeteu, a més també Déu manca, us diré uns versos que espero no desllorigar amb el meu mal dir i que us donaran les dimensions d'aquesta donassa. Porten per títol Lliçó de coses. Lliçó de coses. Llarg aprenentatge el del cinisme. Qualsevol fe et pagarà en fred i l'hivern és llarg, dura massa. Viuràs tot el que cal per veure coincidir contraris. I si ets poeta, t'embolicaràs en coses petites. Cridaràs per minces injustícies i et bandejaran tots els partits polítics. Les censures seran els amics, tu mateix, i impar de contemplar per primera vegada que la Terra gira i que res, res no es detona. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Bé, com deia Esther, gràcies, benvinguts i benvingudes. Ella ha parlat de tres donasses, no ho sé, gràcies, però jo diria que n'hi ha una quarta aquí, a l'escenari, que és l'Esther. I parlant també de l'Esther, s'ha de ser presidenta d'Òmnium, però amb una llarga trajectòria de feina, treball, en el món de l'educació, en el món del cinema, de mil i una feines en defensa de la llengua, també, i del treball de les entitats i de les administracions. Per tant, gràcies, Esther, per la presentació. I bé, avui estic com a molt ben acompanyada amb aquestes dues dones. És una taula de dones, eh? Poques vegades es veu que hi ha una taula de dones. Ara que tenim doncs, aquesta, sobre la taula tan explícitament aquesta mirada feminista, doncs bé, aquí hi ha quatre dones. Que si alguna cosa ens uneix és aquesta voluntat i aquesta consciència de treballar per la llengua, per la cultura i pel país. I per això som aquí, no? I per això som aquí amb aquest debat que ara s'engegarà a cadascun dels meus costats. Espero que no em passi res. No ho sé. Però en tot cas la meva funció aquí és això. Aquí sota tenim una altra senyora que es diu Teta. Aquí, i ens està escoltant amb moltíssima atenció i ens va mirant a l'una, a l'altra i va seguint el discurs. Bé, bé, doncs res, jo tenc això, donar la benvinguda a obrir aquest diàleg amb aquest poesia, feminisme i memòria que avui vivim amb Marta Passarrodona i Carme Mas. I res, la Carme, una companya, una amiga,
hem coincidit amb unes quantes guerres i batalles en el passat i com sempre és un plaer tenir-la a prop i tenir-la a la taula, igual que l'Ester, i el goig de poder compartir la taula amb la Marta Pessarrona. Jo, res, senzillament donar-vos la paraula i quan vegi que hi ha algunes coses per fer pits, doncs treure el paperonet i diré, parlem-ne, eh? Doncs vinga, Carme, suposo que arrenques tu. Moltes gràcies. No, jo no diria donar les gràcies a l'Ester, però aquí creia, no? És que a vegades a l'Ordes, a la Carme, no? Perquè és la que farà les preguntes. I li agraïm molt que se m'hagi convidat per aquí, vull dir, és... no diré que és la primera vegada que estic a Tarragona, ni molt menys. I per cert, em tranquil·litzo que ho estic dit molt bé. I per Lluís, perquè es veu que és un poema que agafa bé a Tarragona, perquè el Gracet un dia també va començar el programa amb aquest poema. No ara, eh? És que el veig massa i tot el Gracet, potser hem entrat en un estat de comparació, no? O que és una cosa de la província, diguem, de Tarragona, no? Vull dir que tireu per aquest poema, molt bé, molt bé. Ja hi ha hagut Terrades, a les de Ciutat. Sí, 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 sí. I bé, que agrair-ho molt, que agraeixo molt ser avui aquí i espero que la sang no arribarà al riu. Si arriba, doncs aquí hi havia gladiadors i coses d'aquestes, doncs també és molt normal. Sí, estem molt prou del circ. Tira, tira, tira. Bé, moltes gràcies, doncs, Lourdes. Sempre és un plaer compartir amb tu la calidesa amb què ens aculls. Òbviament, a Òmnium, per l'organització, que l'Ester ha lluitat molt i ha costat, és cert. Tu, per les teves paraules, taca com a president el suport que ens heu donat i la llibreria ens darà per la seva complicitat en aquest acte. No? Bé, molt bona tarda a tots i a totes, tots amics i amigues, per ser avui aquí en aquest dia que hi ha tantíssimes coses a la ciutat. Doblement gràcies. I, òbviament, a la Marta per voler venir a Tarragona. És veritat, eh? No, això que és la veritat. No, la Marta sempre és molt generosa i normalment no té una bona resposta. Pot ser que tardi a concretar-se el seu sí, però realment no té mai un no. Bé, Maria Àngels Anglada, la germana de Safo i de les Bronte, com la titula la Marta, i molt amiga seva, escrivia: convidar les poetes és cosa perillosa. I precisava, dic les poetes, no els doblars del rei. I accepto el risc, no sense gosament, de tenir-te aquí, Marta, com a poeta en majúscula, que no juga. Perquè la poesia planeja a tots els vessants de la seva obra: narradora, articulista, assagista, traductora, autora teatral, guionista de televisió, em deixo alguna cosa, i fins i tot lletrista. Algú se'n recorda dels esnobs que cantava la Guillermina Mota? Doncs la lletra seva. No tingueu dubtes que ella és una escriptora total, encara que digui que sobretot és poeta. I avui tindrem l'oportunitat de passejar per tres de les seves obres. Tota la seva poesia, recomanabilíssim, des del 65 al 21. Queda molta cosa encara pendent, però ja hi haurà el segon volum, diguem-ne, del 21 en endavant. Donasses, la reedició de Donasses, magnífic, ja en parlarem, i una donassa per antonomàcia, que és la Mercè Rodoreda i el seu temps. Potser hem estat massa ambicioses plantejant les tres obres, però realment és el que ha publicat darrerament i val la pena que hi tinguem una visió.
La seva obra poètica porta un títol que diu Tot m'admira. És el compendi, com deia, del 65 al 21, al 2021, i encara té tota una colla de poemes en una carpeta secreta que es diu Work in Progress, i que allà s'hi van provant i van agafant el sopor del roca, com ho dic. La Marta sempre diu que no escriurà les seves memòries perquè tot és en la seva poesia. I us diria, i en l'interessantíssim pròleg Stein Bosbury, en què obre aquest llibre de recull de tota la seva obra poètica, suposo que us sona també, no? Rerefons de Casablanca al darrere, en què ja ella realment es despulla i ens passeja per la seva trajectòria personal i literària. Jo diria que és imprescindible llegir el pròleg per entendre, per anar entenent després la seva obra. Una edició magnífica a cura d'Àlex Susana, sens dubte la persona que més coneix l'obra poètica de la Marta, i que fa molt pocs dies, el 24 d'abril, en ocasió de la distinció que va rebre Sant Cugat com a filla predilecta, deia en la glosa: Marta Pessarrodona és una veu poètica i prosaica. Això és, lírica, narrativa, crítica i assagística. Inconfusible, persistent, viatjada, llegida, irònica, radical, compromesa i agraïda, que del món i la literatura n'ha fet casa seva. Una gran casa, una casa sempre oberta i ventilada. Algú que es passeja pels clàssics o pels seus contemporanis com si fossin els passadissos o les portes i finestres de casa seva. Se'ls troba i parla tot sovint, els respecta i per això els llegeix de fons i els interpel·la un cop i un altre, fins formar una àmplia xarxa d'afectes, raons i admiracions. Ella, que sempre ha avançat, entre cometes, per entusiasmes intel·lectuals. És tan exacte que amb això ja gairebé no tinc res més a dir, perquè hi estic plenament d'acord. I ens dibuixa el marc en què es mou l'obra de la Marta. Una de les teves passions, Marta, és l'art. Admiradora de Caravaggio, et preguntes: més enllà de Caravaggio, què? I respons assertivament: més enllà de la poesia, res. Aquests versos que clouen el darrer poema de Variacions profanes del 2019 són com una síntesi vital. Ara que has tingut ocasió de passar tota la pel·lícula dels teus poemes, ens pots dir com afrontes el fet d'escriure, què t'inspira, quin és el teu univers poètic, quin impacte té en la teva vida i per què es pot dir tot en poesia? Sí, bé, jo crec que, a veure, no m'havia donat, no podia haver donat, però aquest any que vam, l'any passat que va ser l'any de Gabriel Ferreter, jo que Gabriel Ferreter va ser els últims 4 anys de la seva vida a viure amb mi, vull dir que no, coneixeu més, però no m'havia donat de què, i s'ha retret molt, i molt, molt correctament, que l'estiu, sol a Barcelona, tal, rellegint seriosament, i el Gabriel asseguro que quan ho feia, ho feia molt seriosament, Shakespeare va veure que en poesia es podia dir tot. Jo sempre ho he cregut, però no pensant en Shakespeare, he llegit bastant Shakespeare, però he llegit, he vist, etcètera, etcètera. Però no m'havia partit, però crec que sí. I crec que, a més, tinc... Jo, per exemple, no he escrit cap novel·la i n'he traduït moltes, i a més m'he dedicat, no com a crític, no m'agrada ser crítica literària, jo m'agrada més aviat
diguem, lectora, i m'agrada ser lectora corrent, com deia la pròpia Woolf, no? Que perquè veu més la poesia de les coses, de les coques, etc. Doncs m'he dedicat a tres autores, molt extensivament, que són per ordre cronològic, i que costa que quan parlo amb un institut així, diu, demà torneu a classe, perquè no havien arribat ni a segon ensenyament, aquestes autores, que són per ordre cronològic, Virginia Woolf, que va néixer el 1882, després segueix Mercè Rodoreda, que va néixer el 1908, encara que abans de l'home, amb les novel·les que ella diu que no existeix, m'ha dit, deia, ningú que no existissin, no? Li van posar 1909, any de naixement, i ella no, mai es va queixar, i quan va morir, vam veure com se'm anava a fer, i escolta el buit. Però bé, vull dir, no era per treure's anys, perquè quan una persona es treu anys, et trec 10, com a mínim. La Bertrana s'hi treia 10, perquè com era més gran que el seu marit, que no es dic que respecto la Bertrana, vull dir que no d'això, però vull dir, l'han de treure anys, que en treus 10 o 5, mínim, vull dir, però no 1. Però ja era així. També la Rodoreda mai es va queixar que l'editorial digués que era un llibre de narracions, viatges i flors, quan és claríssimament poesia en prosa, a la manera de Baudelaire i que d'això. I la tercera, nascuda el 19, és Doris Lessing. Òbviament jo a Virginia Woolf no la vaig conèixer perquè vaig néixer l'any que ja se'n va anar d'aquest món. A la Rodoreda sí, els tres últims anys de la seva vida segurament, que no és presumir, però segurament soc de les persones que més la va veure, que no volia dir que la veiés cada setmana en absolut, perquè tenia el seu món, però la vaig veure bastant i tristament fins i tot la vaig veure morir, vull dir que puc dir l'hora exacta en què va morir a la Clínica Muñoz de Tarragona, que no existeix. Ai, de Girona, perdó, ara sí que ha sigut un lapsus, us la volia... Totes tres no van arribar ni a segon ensenyament, ni a segon ensenyament. I com parlo així, se posa en institut, dic que l'altre feu a classe, però que sí, dic, perquè sempre en una classe de 30 o 40, dic, aquí hi ha dues o tres persones, nois, noies, perquè són ensenyistes, que es casquen en poesies o d'això. L'important és perseverar, no? I dir, tothom, és allò, començar és fàcil, no tenir-se és més difícil. Per tant, he introduït moltes de novel·les, més el castellà que el català, i en canvi jo, quan volen traduir una cosa més, però no la faig, quan volen publicar una altra llengua, ja sigui anglès o castellà, em faig traduir. Ho reviso molt, òbviament, però no. Per exemple, el castellà no, perquè per això jo soc de la generació perduda, que es diu, que parles en segons quins fòrums, posa molt de riós que dius, fòrums castellans generalment, perquè diuen, és que sempre heu d'anar així, els catalans, les catalanes, sempre, ara voleu ser com els americans, The Lost Generation, que és la de Hemingway i tal. Però és veritat, o sigui, a veure, jo que sempre no m'he anat a la universitat i mai m'he ensenyat de res en català. I realment, el moment que vaig decidir jo vull ser una escriptora catalana, em vaig comprar la Gramàtica Fabra i me la vaig llegir com 3 vegades i vaig tirar endavant. D'acord, soc d'una família catalana i a casa meva parlava català i tot el que vulguem. Però vull dir, ets l'Anna Moix, que és molt amiga meva i que l'entendo moltíssim, 5 anys més jove que jo, és una catalana que s'ha expressat en llengua castellana, i com que tenia molt sentit de l'humor, deia de si mateixa, que això va riure molt,
Diu, és que s'ha de ser tan xerrada com jo, per escriure el castellà. Que tot això ja, ja s'ho deia ella, no? Però vull dir, no jo, per exemple, el mateix curs estava amb el Francesc Parcerisses, el Carles Miralles, el Josep Miquel Solà Sobrer, que se'n va anar molt a Amèrica i és més desconegut, i jo. És normal que siguem escriptors catalans, perquè la nostra formació va ser absolutament castellana. I per tant, traduir jo del francès, de les llengües que tradueix el castellà, és facilíssim. I per tant, quan és una cosa meva, me la faig traduir, perquè si, per no tenir ni la temptació de que potser ho faria en allò, no vull. I sempre ho faig traduir. No sé si contestar el que tu em preguntaves, però m'he anat a voler. Sempre ho preguntes a tots iguals. Comença a ser la cosa que posa part. Sí, la posa part, sí. Bé, gràcies. No sé si serveix de res aquest micro. Sí. Va, perfecte. Bé, els que heu llegit algun dels seus llibres de poemes, sabeu que la veu poètica de la Marta és molt original, és molt pròpia, és femenina i feminista, d'un sintetisme de vegades críptic, perquè hi ha molta intertextualitat en els seus aparentment senzills versos, amb una sinceritat a voltes descarnada i de converses amb aquells que ha estimat, que ha admirat, amarada carnarianament de dol i de dansa. Has tingut alguns referents poètics, Marta, i ara, que ets tu un referent de dones, què ens pots dir de tot plegat? És super aflorador, com diguis, que puc ser un referent, eh? Vull dir, això li agrada a qualsevol, no? Però sí, vull dir, referents els he tingut, el que passa que als 10 anys jo volia ser García Lorca. D'aquesta era García Lorca, jo volia ser García Lorca. I als 6 anys, la Rodoreta té una anècdota que a mi m'agradaria. A veure, el casalot, que sempre va ser la preocupació de la família, el casalot al carrer Balmes de Barcelona, que era una riera, tot s'ha de dir, i que sempre els va dur problemes econòmics. Per això que, per exemple, jo deia això, me van arribar a mi segon ensenyament. Hi ha una carta de la mare de la Rodoreda al seu germà, que l'han enviat a fer la fortuna i que després serà el seu marit, que això també té tela, que li diu, mira, la nena ja 13 anys, eh? La nena ja no anirà més a col·legi, perquè es llegia tant i és tan intel·ligent que es posaria malalta. Ja em direu, es posa malalta d'estudiar, no vull dir, d'això. I era una cosa econòmica, òbviament, perquè a més de passar la mare de manera, deia, home, si ens pots enviar més diners, etcètera, etcètera, vull dir que d'això. I que, en fi, que també hi ha una versió de que... Perquè això sí que és veritat, això m'ho va dir una amiga molt amant de Catalunya, qui va viure, va ser directora de la... vull dir, està viva, eh? La Felisa Ramos va ser directora de l'editorial Destino i em diu, m'ho va dir, diu, Marta, vigilat los catalanes, eh? Perquè tenéis problemes amb les grans figures, i és veritat. I jo, per exemple, la Donassa, i he escrit bastant sobre la Mercè Rodoreda, no? El llibre va ser un editorial, va ser Genesa, en aquell moment, que em va dir, fes un llibre Rodoreda, podia fer el que em donés la gana. Vull dir, entre altres coses, recollir articles que jo havia fet i tal, i em sortit molt més a compte. Però com que no m'agradaven les biografies que existien, em vaig posar a fer una biografia i a més contextualitzar-la. D'això em va sortir que m'interessés molt l'exili i acabarans tinc dos llibres sobre l'exili, la França 1939, la cultura catalana exiliada, que només tracto la cultura, eh? Vull dir, a mi em mereixen molt respecte, no sé, la gent que va estar a Argelers i el que sigui, però vull dir, limitava el terreny, no? I després l'exili violeta, que és ja parlar només de les dones exiliades amb nom propi, perquè van anar dones exiliades, però moltes eren la muller de, la mare de, la d'això.
En canvi, el nom propi ja n'hi ha menys, no? Però bé, vull dir, també, vull dir que m'ha donat... Tot està com una casualitat, no? I el Mercè Rodoreda i el seu temps immediatament va haver de sortir una segona edició, però després, ara feia anys que estava amb això. I quan la mateixa editorial, en d'altres mans, perquè ara abans era el grup Placid Genés i ara és el grup Penguin Random House, però en fi, això és una cosa tècnica que els lectors i lectores no ens interessa gens. Vull dir, quan volem comprar un llibre, volem comprar un llibre, o el volem llegir, o el volem fer a la biblioteca i tant se'ns adona quina editorial és. Hi ha molt tècniques, però... Pues clar, jo també durant 15 anys he estat en el món de la edició, doncs, més o menys tècnicament en puc parlar una mica, no? Però avui van així. I em vaig posar i em va durar 3 anys a fer tot això. Després, un altre editorial que m'havia estafat miserablement perquè havia fet servir traduccions meves sense dir-m'ho, sense pagar-me res, etcètera, etcètera. Va, fes un llibre i tal. Abans de dir, mira, estic amb d'això, el donar-se's. I, Esther, això que has llegit tu de l'Acadèmia Valenciana és a partir del meu donar-se's. No és que jo el agafés d'elles. A València els hi va quedar tant que el diccionari de l'Acadèmia de la Llengua Valenciana, que la que em descuides bé, no resulta que el català som el seu dialecte, que això ens no ho saps? I dic, no, què digueu? No, però es van agafar i fan aquesta definició, però a partir dels donar-se's. Saps que els valencians ens guanyaven? No, és el contrari. Però jo ho vaig dir a l'editorial, jo ho sabia, i ho han posat, i ara, esclar, estan contentíssims, però ells ja vull dir que estan en portada, no? Va així, que no és que jo ho tragués de... Ni el tinc, el diccionari. Tinc el català valencià balear, però el document mòbil. Però no hi és, això. No hi és. No, però jo vaig partir el que tu has dit. Jo vaig partir d'això, que, home, i amb tot el respecte que més voldria que si el Josep Pla escrivim prosa, li dic que és meravellós, el meu Pla, li dic, em sap greu que no sigui premi, no? Vull dir, aquestes manies catalanes, miri, no les acabo d'entendre massa, però perquè de les lletres, és de les lletres, i per tant el que s'ha de premiar són les lletres, i el Pla ens ha ensenyat a tots, per exemple, el Maria Ferreter deia que havia ensenyat el català a tota una generació, la seva, no? N'havia nascut el 22, aquestes coses. Però bé, això són... és arena de otro... no sé... deixem-ho córrer. Però, certament, és un mirall, homenots. Però, esclar, una donota ja sabem el que vol dir. I a casa meva, els meus pares, en especial el meu pare, Fulana, quina donassa, vull dir-ho, amb admiració, doncs val, donasses, vull dir-ho, i així, i jo em vaig anar animant. I ara, ha estat molts anys superats el dia, jo en tinc un sol exemplar de l'altra edició, i vull dir, naturalment, van dir, home, afegeix-n'hi alguna, dic, no, he fet un pròleg nou, que no hi era, l'altra edició, una bibliografia que no n'hi havia, i hi ha bibliografia i personatge per personatge. Breus, Biografia breu de cada personatge, de cada donassa, diguem. I perquè segueixo tan a pla que aquest considero que és la primera sèrie. I tinc ja la llista per fer una segona sèrie. Però estic ara amb una altra cosa, que fins que no acabi aquesta cosa no em posaré a la segona sèrie. La notícia, diguem, no? Que aquí correspon és a mi, que ho he de fer, no? Vull dir que... Gràcies, Marta. M'està aixafant tot el que vols. Home, d'això es tracta. No, sí, ja ho sé, ja. Sí, sí, sí. Bé, acabarem una mica tot el tema de la poesia i ara li tornaré i la posaré en un compromís. Si tornéssim a tenir un Fahrenheit 451 i només poguessis escrivessin tots els teus poemes i només em poguessis salvar un... Bé, que ara m'acordava.
Doncs el vols llegir o li demanem a la Lourdes que ens el llegeixi? Si vols llegir-ho a la Lourdes, que el català. La Lourdes sí que ens ha de dir. Ah, no, ho has llegit molt bé, eh? Ja veieu que això és imprevisible, eh? Sí, sí. Vinga, va, posarem veu a aquests versos. Deia dama coneguda. Us veig en una foto antiga. Éreu jove i vella. I duíeu el poeta, aleshores, infant, en braços. L'escena era bonica i amagava el déu salvatge, divinitat abastament venerada per vos i la vostra nissaga. El meu record d'aquella tarda, d'aquella foto esgrobeïda, us fa un vell capell d'un avió de quan em deia l'aeroplà de paisatge. M'apreciàreu perquè jo l'estimava i us volia per estimar-lo, per fer més clares unes ombres que m'enterbolien certes imatges. També us hauria volgut salvar, com a ell, de les grates inevitables. Volia tornar-vos el retrat en ell, era innocent, i vos, jove i mundana. Tots dos desaparegueu sense acomiadar-vos, deixant-me només el record. Aquest caos on he de cercar, sola, les persones per estimar-vos. In memoriam, Amàlia Soler. Tot el seu context. Gràcies, Marta. Amb aquest petit tast i el tast que ens ha fet abans l'Esther, us animo a gaudir dels seus versos. Aquesta obra permet fer petits blocs, triant poemes, un d'aquí, un d'allà, això interessa el títol, que cridi l'atenció, o fer camí amb ella, del primer al darrer, assaborim la lectura amb una copa selecta de Chateau Peiró Gran Cru. Ja sap per què ho dic. Si vols, ho explico tu, eh? No, bé, aquí hi ha una... Bueno, hi ha un... M'han passat coses diverses. Jo, per exemple, bé, la família Ferreter va anar a l'exili, jo tinc el pare, ja durant la guerra, el 37, el pare ja va anar de Can Seguí al consolat de Bordeus, el 38 tota la família a l'Ulterre, qui va anar va ser el Gabriel perquè ell creia encara que potser jo cridarien a files i que vindria a la guerra, no? I va ser l'últim que el seu pare el va venir a buscar i tal. I no dic com el va venir a buscar perquè jo, que tinc capacitat per fer això, a Bordeus, que és una ciutat que m'agrada molt i que quan el vaig conèixer jo ja hi havia estat, havia passat una setmana o una cosa així, que això que és la platja de Bord de Godó, no? I però quan hi vaig anar fa uns anys que vaig fer tot un recorregut d'on hi hem viscut i a Monges, a la Rodoneda, tal, tal, i dic, perquè estava fent aquest llibre de l'exili i després l'exili de Violeta, no? I a mi m'agrada, sóc una escriptora d'aquestes que trepitja, no? Vull dir, que si puc, trepitjo allò del que parlo, perquè, bé, no em serveix. I caien llàgrimes a l'estació de Bordó, imaginant com arribaven el 38, la mare amb l'altre germà, amb el germà, amb la germana i tot. I després m'haig d'adonar que havien arribat a Bordó amb avioneta. O sigui que això té trampes, vull dir que la imaginació et fa trampes. Però, a veure, no van ser els únics que els van situar primer en un xató. Bueno, la Maria Aurèlia Campany deia som uns ridículs els barcelonins. Això del Palau de la Virreina, el Palau Marc, el Palau Robert, som casalicis, no som palaus, no?
i els francesos ho fan bastant amb els setors de la Loire, setor. Però hi ha cada setor que dius, bueno, això és una caseta gran, però... De... I llavors és que hi ha, una cada... hi ha un setor Peidot, que és, pertany a Bordeaux, i després hi ha el... no, el revés. El setor Peidot i el setor Peidot. I quan feia aquest recorregut, el que no era, i era realment un casalici, a més estava tancat, que hagués comprat també unes botaguetes de vi, però, perquè anava amb cotxe i tal, però no, però estava tancat. Però és que no, era l'equivocat, i l'altre sí que és un setor maco, que no hi ha estat, i que hi volia anar-hi, vull veure-ho, com tampoc ha estat a Livorna, no, no se'n va podir aleshores anar a Livorna a veure-ho, i tal. I naturalment, com fem un extra, doncs ara és de tot millor. És una etiqueta molt bonica i guardo les botelles buides per si l'estiu que hi poses una espelma i queda molt molt i aquestes coses. O sigui que intento de la vida treure sempre allò que és divertit. No? Molt bé. De donar-se's ja m'ha aixafat gairebé la veritat el que volia dir. Però és un text totalment diferent, òbviament, dels poemes, en què la Marta fa un recorregut cronològic de 22 dones rellevants de la nostra... de Catalunya. No són només literates, hi ha pintores, hi ha diferents... diferents, diguem, implicacions en el que seria la cultura o l'altra cultura. De Maria Aurèlia Capmany, ella titula que és la donassa per excel·lència. I permeteu-me que li giri i digui que la Marta és una excel·lentíssima donassa. Ella és feminista militant i compromesa, de la seva ploma, doncs va entrar Virginia Woolf i el grup de Bloomsbury, diguem-ne, a les nostres vides i a les nostres biblioteques, no? I no només, també gran part de la literatura anglosaxona, un bagatge dels seus anys de lectora a la Universitat de Nottingham. Hi ha una amiga comuna que diu que la Marta és l'única persona que pot haver dinat a Londres amb Doris Lessing i sopat a Nova York amb Susan Sontag. Ja us n'he parlat abans d'aquestes dues autores a les quals també ets apropat. Ella té una extraordinària cultura que traspua sempre una capacitat increïble d'interrelacionar diguem-ne el local i el global, és a dir, el que passa aquí i el que passa fora en aquell temps. I això ho fa amb tots els relats d'aquestes donasses, que amb la seva prosa concisa, sintètica, ella sempre diu que segurament algun d'aquests relats podria haver estat el doble o el triple de pàgines, però el fet de sintetitzar amb la poesia fa que la seva prosa també sigui molt precisa. I, òbviament, ja ho he explicat també, darrere de cada una d'aquestes lectures no és gratuït, tot i que també aparentment sembli un relat fàcil. No està farcit de notes, perquè això fa més àgil la lectura, sembla una cosa molt, molt senzilla, però darrere hi ha molt de treball, que aquesta vegada, en aquesta edició, que era jo que sempre vaig a buscar la bibliografia, trobava que era un desencert, ha fet una selecció bibliogràfica de cadascuna de les dones i, per tant, doncs, qui vulgui investigar més té l'oportunitat de fer-ho amb una selecció interessant i, diguem-ne, fiable, passada pel seu sedàs. Perdona, t'he dit. Pel meu sedàs i pel teu, perquè tant amb el Mercè Rodoreda, que a més em va agafar un moment bastant difícil, no sols de pandèmia, sinó de problemes de visió.
que s'han de resoldre amb una operació de catarates i ja està, no? Se'ls requisita d'això. Sí, se'n va acudir, doncs, però és una gran lectora, per tant, és una lectora que et posa, no dificultat, que et fa treballar la cap, però que li estic molt, molt agraïda, que li deuen molt aquells els dos llibres, aquestes edicions, concretament. Gràcies, Marta. No, ja, la veritat. Ella sí que és una lectora, i no una lectora corrent, com us he dit abans, sinó que és una lectora poc corrent, perquè la seva memòria és tan prodigiosa que us en faríeu creus. Jo et volia preguntar, perquè les dones, dintre la poesia, dintre del teu llibre de poemes, hi són molt presents, o en el propi poema, o en les adreces, no? No us ho llegiré tots, els noms, però, bueno, persones també amigues o admirades, no? Com Esther Busquets, la Rosa Veroni, la Dorothy Parker, les teves professores del Maragall, Madame Trepat i l'Anna Maria Saavedra, les teves cantants estimades, la Carole King, la Amy Winehouse, la Gloria Gaynor, òbviament la Virginia i la Vita, la Virginia Woolf i la Vita Sackville, les teves estimades àvia, l'etiqueta Isanta, l'Amàlia Soler, que ja hem llegit el poema, la teva mare, i companyes d'amistat profunda com la Maria Bèlia, la Mercè Rodera, el Montserrat Roig, o la Tureta. Un dels poemes, ja apuntava, es titula Per a Maria Antònia, Caterina, Clementina i tantes, no moltes d'altres, ja ho he identificat, que era Caterina Albert, Clementina Siriu i Maria Antònia Salvà. En què escriu? Sabia que vosaltres podíeu, malgrat moltes coses, explicar-nos sempre fragments d'allò que volíem. Podríem dir que d'alguna manera, allà en els poemes, totes aquestes dones que després han format part del Donasses ja anaven voltant, ja les anaves tenint en mente. Bé, més que res que jo em vaig endur un ensurt el 1984, que vaig passar gairebé 3 mesos a Berlín, amb una beca que em van donar, però no vaig demanar, sinó que me la van donar, per estudiar alemany, amb els partidaris, amb coses així, molt bé. I estant allà, estant a Berlín, intentant aprendre alemany, i encara estic aprenent, no? Doncs em van enviar les compaginades, ara va una mica diferent la manera de dictar, però el 84 encara no veig. I els meus primers 4 llibres van sortir molt bo, és a dir, poemes, 1968, 79, 1984 o més sigui. I doncs són els 4 llibres, no és una antologia, sinó els 4 llibres junts. I em vaig quedar paradíssima, que em sembla que fins al meu 3er llibre, a veure, amb la poesia lírica, que és bàsicament la que jo escric, no escric, doncs, a vegades poden ser un tema històric o així, però en general és poesia lírica. El joc és el joc de la persona que l'escriu. Si és com de la Rodoreda, no podem dir una cosa que diu el notari Riera, el mirant trencat, perquè no ho diu la Rodoreda, diu el notari Riera, el seu personatge, no? I, bé, jo vaig quedar escarrifada, perquè el meu jo era masculí. I més que tenint en compte que tinc una carta de la que gairebé no es llegeix ara, però tinc una carta de, com de l'any 60 de la Simone de Beauvoir contestant-me una de meva, una de fan meva que li havia enviat i que jo m'ha contestat de puño y letra, que es diu en castellà, no? Que em vaig quedar paradíssima. Jo li vaig escriure en francès, perquè jo era molt més bona en francès que ara. I bé,
O sigui, jo mai a la vida he volgut ser una altra cosa que dona. I carai, el meu jo era masculí. I em vaig adonar que fins al tercer llibre de poemes, el jo li dic, ja és femení. Volem sortir i masculí, deia, no, no estic en compte, però quan jo, diguem, dic molt en veu pròpia, sempre és femení. I no va ser, ara ho faré femení, no, no, és que em sortia així. Però és que quins referents tenia jo? A veure, no sé com ho explico. Quan vaig interessar-me per la... Bueno, sí, hi havia això també m'ha servit de molt. Hi havia sempre la Clementina Arderín, que era... Sí, és la muller del Carles Riba, i és una poeta excepcional. Vull dir, per exemple, si es mira poèticament l'exil, vull dir, a base de quina obra poètica ha donat, naturalment, les elegies de Dierville del Carles Riba són el moviment. Això no hi ha cap dubte. I sóc la primera de les elegies, perquè són extraordinàries. Però ella té una suite de poemes dintre de la seva obra que són impressionants. Però esclar, vull dir, és que als anys 60 va publicar un poema que havia fet, perquè era la primera comunió de la neta, i tal, vull dir, l'humor no ho veies. Darrerament, bueno, sí, la Leverona hi havia, però la Leverona també la vaig conèixer més tard. Vull dir, no... D'una manera... És normal que el jo em sortís amb això, perquè els referents eren... I crec que encara ara les dones escriptores catalanes estem maldant per saber quina genealogia tenim. I per exemple, ens va anar molt bé la Montsordat, perquè realment, quan diem novel·la, volem dir la novel·la del 19, no ens enganyem. És un llibre extraordinari, el Tirant-lo Blanc, però no és el que considerem una novel·la, és un llibre de cavalleria, diguem-li com ho creiem, com la novel·la que creix, que tampoc, quan pensem en novel·la, pensem en Dickens i el que sigui, no? I bé, doncs, la primera escriptora en català és Sor Isabel de Villena. Per això jo ho vaig saber l'any 95. O sigui, i no sóc la més desinformada del poble, no? Però fins al 95. Després, de poemes, que és una pregunta, no sé més. Vull dir, és d'això. Però, en un nen, i preguntem si coneix la Massanés, eh? La gran edició és bilingüe en castellà, català de crítica. Vull dir que hi ha una feina per fer extraordinària. Vull dir, jo mateixa m'ho aplico, vull treballar-hi, vull dir, amb això, no? Tenim un problema d'establir, diguem, la nostra genealogia. I ja ho anirem fent, no? Però vull dir, aquest és el problema. No sé si he contestat, no? No contesto. Has contestat i no m'ho he de dir. Vaig una mica endarrer, ja. No, vas. No, algunes me les anticipes i algunes altres. Però bé, anem seguint el fil, però no. I deixem el xoc que puguin preguntar, eh? Si volen preguntar ara, ens poden interrompir. Volen preguntar, eh? Si no, que callin per sempre. No! Bé, ja veieu com s'imbrinca el que és poesia i el que cas és els retrats d'aquestes dones. Aquesta portada és molt il·lustrativa, perquè a part de la definició de donasses, hi ha totes les... O sigui, no cal que anem a l'índex, ja ho veiem aquí. Hi ha totes les dones que, evidentment, tenen un ordre cronològic i d'alguna manera, jo crec que sí que està establint una genealogia. Si més no, parlant de genealogia d'escriptores, eh? Una genealogia d'escriptores perquè doncs comença amb Dolors Montsardà i en aquest cas acaba amb Montserrat Roig. Per tant, una certa genealogia, un cànon que encara no tenim, eh? I que jo crec que sí que s'està ajudant a que es vagi... tirant endavant. Són moltes les dones que hi ha aquí, òbviament, algunes no les has conegut, d'altres ja hem parlat, doncs de la Rodoreda, que òbviament ja parlarem una mica més després, però, i
Jo et demanaria, en tot cas, de les que has conegut, parla'ns d'alguna d'elles, trien alguna, per la raó que sigui, per més afinitat, per menys coneixença general, perquè realment hi ha, a mi particularment, m'ha impressionat moltíssim una pintora que desconeixia, que és la Rebeca Ospara. Tampoc es coneixen, però entre les que tu has conegut, potser destaca alguna que t'hagi conegut més directament. No, vull dir, la Rebeca Ospara és purament que va néixer a Catalunya, però vull dir... també, vull dir... És una sorpresa que vaig descobrir a Mèxic. Impressionant. Perquè va anar per a Mèxic. Va anar per a Mèxic, però a Mèxic hi havia les dones, una exposició de dones, no em sortirà el nom, bueno, hi havia la Frida Kahlo, tal, pintores, no, pintores segur, però vull dir, surrealistes, surrealistes, que no em sortia el surrealisme, però de surrealistes, i la Remedios Varo. I esclar, la Remedios Varo és del 9, em sembla, la Rodoreda del 8, és que aquí la Rodoreda pintava, la Rodoreda. A mi la Rodoreda, ja ho dic descaradament, el seu company, l'Armand Obiols, li va anar molt bé, vull dir, perquè a més l'Armand Obiols, com a obra literària, ha deixat un volumet que es va fer pòstum amb quatre poemes, no? Vull dir, però en canvi, si es llegeix l'epistolari, que ara està publicat en volum, vull dir, veus que... I a més, va ser el company, els amors van sortir ja a França, potser venien ja de Catalunya, però vull dir, en condicions molt d'això, cap dels dos va tornar, etcètera, etcètera, però vull dir, va durar fins que ells, el 71. També, la meva opinió és que la Mercè Rodoreda va fer la seva gran obra, quan ja m'envia aquest alter ego d'això, que per mi és la novel·la que serà la més important de la Rodoreda en molts anys, que és quan callem, l'última. Perquè les altres que s'han portejat tant, la mort i la primavera i tot això, jo no, van quedar inacabades i està molt bé que estiguin publicades per la gent que ho estudien, però no pel públic en general. Vull dir, va, ha fet aquesta prèvia. Però jo dic sempre que la Rodoreda, si una cosa era perquè una tímida impressionant, jo li dic que tenia timidesa patològica, perquè l'he viscut, a la vegada era una ambiciosa, i això la salvava. Li té una carta al que havia sigut el conseller de Cultura, el Carles Pisunyer, de dir, si jo sobrevisc aquest horror, que estan en plena Segona Guerra Mundial, allò aniré a totes, no? I a més era ambiciós en tot. Jo també, si parlo amb gent jove, diria que amb un institut i tal, és que heu de tenir ambició, perquè és que ho entenem malament. Una cosa és ser pilota, falta talents, etcètera, etcètera. Mala persona, vull dir el que vulguem. Però tenir ambició se n'ha de tenir. Jo vull ser la millor, òbviament. Perquè diu, amb l'Anna Murià, hi ha una carta que l'Anna Murià li diu, tu mira un vestit, que aquí sóc un barato, està en Amèrica i tal. I aquest quan està cosint, perquè ella m'ho va dir, literalment, que havien passat gana. Però literalment passa gana. Ara, a la vegada, eren capaços d'haver de... un paper, havien de formalitzar el paper, perquè no els havia fet la policia. Això al començament de l'exili, però quan ja havia... els alemanys havien entrat a França i d'això... i bueno, no tenia prou diners, però per anar-lo a buscar, o sigui, no els podien ficar a la presó d'un moment a l'altre. Això sí, estudiaven llatí. No es deixaven vèncer per les circumstàncies. Llavors, amb aquesta carta de l'Anna Murià, que li diu, que havia un vestit, no. Escolta'm, me'n surto molt ara d'això d'escosir, ui, molt. Diu, mira, tant, que fins i tot penso que potser posaré una botiga. Ara si entenc a on. El normal que ha sigut Manresa, posat per res. No, París. París. A París. El Saint-Élysée. Una altra cosa. Quan es posa a pintar i a fer col·lages i d'això que sempre volia regalar jo
ni m'hi feia cas. Em sap greu fer, però és igual, per mi la duda... Només tinc, em sembla, signat per ell, l'home, la versió del 67, que vaig anar a la Maria Gabriel, a l'Elisabet de Torriola, que algú que vol anar-hi, però jo ja tenia l'edició del 38, perquè bueno, l'havia aconseguit, etc. I un dia estava a casa seva i va arribar la versió alemanya de Mirec Trencat. I va dir, ah, pues, si t'interessa tu que estàs estudiant alemany, perquè jo estava amb la febre de l'alemany. Jo a la vida em pensava que escriuria, diguem, una biografia de la Rovereda. Jo la llegia, l'anava llegint i feia articles i coses d'aquestes, però no vaig fer-li preguntes per fer-li després bé la biografia, ni molt menys. Tot està buscant i preguntant i d'això. I bé, doncs, quan feia aquests dibuixos i tal, volia exposar a París, però ja vivia a París, ja tenia el teatre allà a París. Ai, volia que li fes un text, doncs d'això, si feia l'exposició, que no es va arribar a fer, però si feia l'exposició, li havia de fer escriure un text, el Miró, que li ja seria la feina, també. Però vull dir, no, vull dir, i és el que jo apreix, ja, si apreix alguna cosa, no? Que s'ha de ser ambiciós. O sigui, i de petita, que em sembla que ho volia explicar, però m'he oblidat, de petita, quan era molt petita, i aquest casalot que els havia tant problemes al carrer Balmes i tal, de tant en tant, doncs, havien d'anar amb paleta a arreglar una cosa, o amb lleoner a arreglar una altra i tal. I ella deia, els escoltava, quan parlaven, que anaven dos obrers, dos treballadors, i ella els escoltava. I ho escrivia. Diu, jo el dia que no escrivia, i em pensava que no era escriptora. Molt divertit, molt entendidor, no? Vull dir, no d'això, doncs... Però ella ja també de petita deia que volia ser escriptora, vull dir, i això, però si no escrivia, creia que no era escriptora. I a banda de la Rodoreda, quins pots destacar? Mira, una persona que em va ensenyar moltíssim i que sembla que no, vull dir, és la Mercè Llogarets, que ens vam conèixer... Ens vam conèixer perquè jo vaig fer un programa de televisió i és, sens dubte, la pionera catalana de realitzadora. I saps que m'agradava més de la Mercè Llogarets que ens va fer? Però va ser que jo he treballat molt més a la televisió, a TVE, que a TV3, o que sigui. No és que m'hagi negat a TV3, però és que m'han cridat molt més des de TVE. I em va demanar el Sergi Saps, que se n'ha anat fa poc, em va demanar que li fes com 6 programes així sobre pioneres. Però jo fa un taxista, per coses aquestes. I una d'elles, doncs, era la Mercè Llogarets, com m'ha dit, i em va conèixer bé. Em va citar per prendre un cafè, però després va coincidir a Londres, que era la seva ciutat, i van ser superamigues. I m'agradava, perquè per exemple li agradava molt el cinema, però en general molts realitzadors de televisió i realitzadores fan televisió perquè en el fons no acaben de gosar ser directors de cine, però tots volen fer, molts volen ser d'això. En canvi la Mercè Llogarets volia ser de televisió. És la que havia escrit el Fraga, perquè era d'un origen superhumil la Mercè. Havia escrit, ella treballava en una oficina i havia escrit una carta al ministre d'Informació i Turisme, que era el Fraga Iriarte, dient-li que si no podia treballar a televisió se n'anava del país amenaçant-lo. I el Fraga Iriarte, que podia ser el que podia ser, doncs sí, va donar ordres que la deixessin anar a Miramar, que els estudis eren a Miramar, i la Mercè, doncs, el que volia ser era el que era. Aleshores fèiem cineclub, perquè jo, saps, ella em gravava programes, per exemple, es va posar una antena a casa seva, al pis, que estava un àtic, al carrer Calàbria i tal, tenia una antena que valia un tot així, que només la tenia la Vanguardia, perquè així es podia veure la BBC, no és com ara, com ho estàs, ho veia tot, no? Però vull dir, era una persona, vull dir, que feia
contenta i convençuda de que la televisió era el seu. I això trobo que està molt bé. No, no, l'enyoro moltíssim a la Mercè. De fet, la Mercè Vilaret va ser la darrera persona que va entrevistar la Rodoreda. Sí. Per la televisió. I és molt estrany que no s'hagi comercialitzat, perquè és la més bona entrevista. És un testimoni boníssim. que no es troba a les xarxes. Però veus, ella era la realitzadora, però entrevistava ella. I tenia prou possibilitat dintre de televisió i confiava en prou com que li deia fer el que volia, no? Home, de fet va ser... era per un programa. Sí, era aquest programa d'algú. Aquesta és mi tierra. Aquesta és mi tierra. I s'havia de fer en castellà, però la Mercè va dir, ah, no, jo ho faré en català, perquè una dona que gairebé s'ha anat a l'exili preocupa de parlar en català, ara no li ja posarem subtítols, però va quedar com inacabat. Que és nata, és negre i d'això, va quedar com un nom. Sí, però és un document... Aquest document només es va fer al mort de la... A l'endemà. L'endemà de la mort de la Rodoreda. El 14 d'abril del 83. I, en fi, no busques per les xarxes... No es troba, no es troba. No busques que... a veure si estan fent el plec, no? Que fan... No. Que treuen... Perquè no és... Perquè no va acabar... Que suposo que la cosa és que el no acabar-se ha quedat així. L'entrevista, que precisament boníssima. Era en Diomaró, sí. La Vilaret i tu, sí. Que després... L'endemà. Només tenim allò com a un tresor, sí. un vídeo d'aquells. Sí, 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 sí. Passat. Sí, sí, sí. Passat un document valuosíssim, valuosíssim. I diu una cosa molt bona, i és veritat. Em sembla que és veritat. Diu, és que la Mercè Rodoreda era una persona que triava les persones. I et va triar tu. I a mi em va dir que tenia molta sort. Bé, em va triar, perquè jo estava en el món de l'edició, em va venir a aconseguir treure un llibre. La versió castellana de la plaça on jo treballava i l'Assa era directora literària de la part catalana. I me la trobo, ja, bueno, ja havia estat a casa seva, a l'Agustí Pons, etc. Però, anava per aconseguir que l'editorial comprar els drets per quedar-s'ho ella i publicar-ho en un altre lloc. Però em troba a mi i diu, no, anem al Sandor a prendre un cafè. Bueno, és un canal Sandor, dependrà si sigui el que vulguis, no? I jo no. I llavors, al contrari, si miren el catàleg d'Edassa, Viajes y Flores, hi ha la caca de les camèlies, tal, perquè, no, mira, aquest no està definit, vale, i tu no el passava el d'això. I així va començar, i sobretot perquè me vaig endur a la Feria del Llibre de Madrid, que coneixia enganyant-la una mica, perquè li vaig dir, ah, sí, no volia anar, eh? O sigui, ara sí, la feia i anem un moment, vull dir, no pateix. Perquè de seguida em va dir, quitegem, eh? Que consti. Perquè jo soc molt, molt deixós a tutejar. Per exemple, la mare de la Montserrat ja diu, tuteja, i deia, mira, senyora, jo ho sento molt, però tinc absoluta confiança en els meus pares, però els he dit de vostè. I per tant, li havia de dir vostè, no mai li vaig dir de tu. Però la Rodoreda sí que em va dir com d'anar a prendre el cafè al Sandor, que ja tampoc existeix. La persona no existeix, clar, era el que existia. Vull dir que és un desastre. Vull dir, bé, doncs, això, i va més present moments molt divertits amb la Rodoreda. I hi ha viatges, que sabia que no faria, però ell m'ho portarà bé. Mira, escolta, tinc una quantitat de rubles, a Moscou, que podria anar-nos a d'això i comprar-nos a pins, perquè li agradava un poble de pins. I una marca, si a mi no t'agradaria, i a mi no m'agrada més la foca. Però bueno, sí, però si anem. Mira, anirem via Zuri, per exemple. Bueno, jo li agradava el viatge, si li no faria. No en feia ni un, eh? Jo li deia, home, perquè vens amb mi a Londres. Tan maca, i a mi no hi va estar mai. En general, el vaig notar, això també li passava una mica al dia, els exiliats després eren molt poc partidaris de viatjar, i això em feia clar.
Perquè, clar, com que vam haver de fugir, i per exemple Gabriel, com se'n va anar ahir per motiu propi, com sabem molt bé, desgraciadament, doncs estava molt preocupat perquè la tancada d'un sol maquinari que se'l van endur, que no es va enterar que estava conservant la tancada de Montserrat, però que llavors no ha fet el paper, no? Doncs estava sense pressupost i el preocupava molt, eh? Preocupa molt. Jo també, vull dir, sóc capaç d'estudiar el carnet de conduir supercaducat, com ha passat. Gràcies a Déu no m'ha passat res, però bueno. Però en canvi el passaport sempre el tinc. Sempre estic al tanto de que no són. Això és de sentit diferent. Antifranquistes. L'exili ens posa una mica nerviosos. I ara, aquests anys, que diguem, amb el carnet d'identitat, ja no calia, no sé, però quan també jo hi he anat a l'octubre, el passaport, que si no, no hi anava, eh? Que no. En fi. No sé, què m'has preguntat? Que ja m'ho he preguntat. Ja no. Segur que vostès, vull dir, segur que tenen alguna pregunta a fer, no? Sí, perquè, de fet, encara que has parlat molt amb la Mercè Rodoreda, del que no hem començat a parlar és del Mercè Rodoreda i el seu temps. Aquesta imatge d'una Rodoreda... És obra de l'editorial, però molt encertada, molt maca. Sí. Maca. És molt, bueno, és una portada molt més sòbria, que abans, òbviament, ja una mica ja ho he dit, no? Molts articles, l'àlbum de... el retrat de Rodoreda, que va ser... Sí, amb la Aymerí. Amb les fotografies de la Pilar Aymerí, que la... a l'Institut Català de la Dona. Aquest Mercè Rodoreda i el seu temps també recomano que es llegeixi primer la introducció, no el pròleg, la introducció de la Marta. Són 15 pàgines magnífiques, molt personals. Un tast ens l'ha fet explicant, no?, en què molt generosament ens fa partícip de la seva amistat amb Rodoreda i d'alguna manera desperta l'empatia envers el personatge i ens prepara per fer una lectura d'un treball memorialístic sobre Rodoreda molt fiabilíssim, que desfà algunes fal·làcies difoses per qui ella a vegades en diu biògrafes o biògrafes. Perquè, diguem-ne, de la Rodoreda se n'ha dit... I alguna d'elles, sí, i alguna d'elles és una excel·lent persona i molt creditora d'això, i que jo l'ataco moltíssim i no va deixar de ser més aviat en una relació molt cordial amb mi, que la no ens casava. Però jo tinc una versió gairebé de sofà psicoanalític, perdó, de sofà psicoanalític, perquè el pare de les Casals, on deia Casals, que no sabia la seva germana, era un sofà, era un jovenet de la colla de Sabadell, en el que els importava els cafès. I per mi la Montse, que era una bona persona, es convinja amb la d'això, però és que li critica tot. I si una cosa jo pregues, jo soc molt lectora de memorialisme, m'agrada, t'has d'enamorar una mica del personatge. Vull dir, jo fent el Verdaguer, vaig enamorar del Verdaguer, vull dir, t'has d'enamorar. I per exemple, dic, qui era Verdaguer? Era un home de fe. Vull dir, seria el primer que diria, no? Doncs molt gran escriptor, etcètera, etcètera, un pla d'una època, etcètera. Però no pots fer una biografia detestant qui està biografiat. Vull dir, has de tenir empatia amb el personatge, sense caure en les flores eucarístiques que han dit jo, que era una cosa que em feien llegir de petita, i jo vaig llegir les flores eucarístiques, que tots eren sants i màrtirs, i tots eren bons, i d'això. I que, per cert, quan es va morir el defuntinho, que aquest sí que es va morir, gràcies a Déu,
Acabant fan sortir tots, que jo si he estat a la presó també semblaven flores eucarístiques. Jo que dic flores eucarístiques perquè eren tots uns nens bons que feien màrtirs i vull dir, tu fes una cosa d'aquesta. No, una biografia no ha de ser això, però tampoc pots recopiar el personatge, has d'intentar treure-li el millor. Aquesta és la meva opinió, no és que vulgui crear un cànon, no? Però jo penso això. A diferència de Donasses, aquest sí que és un treball molt més profund en el sentit acadèmic, perquè aquí hi ha les referències, les notes a peu de pàgina, tota la investigació que va fer de la documentació de la Rodoreda a l'arxiu Mercè Rodoreda i una bibliografia molt completa i molt extensa. Una seleccionada, Sí, seleccionada. Sí. Però diguem-ne que sí, és un, jo entenc que és un llibre molt útil, utilíssim pels estudiosos de Rodoreda i a la vegada molt àgil també de llegir pels qui volen apropar-se a Mercè Rodoreda, i el seu temps, perquè evidentment hi ha tot el context en què ella es va trobar, especialment també el context de l'exili. Has escrit en algun moment que vas tenir l'extraordinària sort de conèixer i l'altíssim do que la Rodoreda t'honorés amb una certa amistat i que va ser un dels fets més importants, no l'únic, que t'ha passat a la vida. Sí. Jo crec que ho has explicat abans, no? Quan tu contactes amb la Rodoreda o que la veus, diguem-ne, no contactes amb lectura, sinó que la veus físicament per primera vegada, és en la presentació que hi vas anar amb en Gabriel Ferreter, s'entenc. No, no, que és una d'aquestes persones tan transcendentals a la teva vida. Absolutament, i que seria totalment diferent. Bueno, que ens diguis alguna cosa d'aquesta transcendentalitat, que segurament que en aquell moment, davant d'una Rodoreda i al costat de Ferreter, no va ser conscient del pes que un i altre tindria a la teva vida. Home, esclar, mentre vius, vius perquè vius, no? Però l'any 69. Sí, exacte. No, concretament amb el Gabriel, físicament ens vam veure el 68. Vull dir, el vaig conèixer... No, ens vam saludar el 68, el 10 de maig. Es va presentar en una presentació. No, no, va venir a Terrassa i va conèixer. No, és que un dia d'això, això ja ho explico, ja ho explicaré l'any que ve, ja serà públic. Perquè és el que estic treballant aquest any. I dic que ho faig una mà. No, no, la meva vida seria totalment distinta. I llavors ja diria que per començar, una cosa que no se li havia reivindicat, que era una bona persona, una persona boníssima. Era un alcohòlic, sí, naturalment, però no, com que diuen, ningú és perfecte. Vull dir, no, també podia, no sé, un cotxe el podia atropellar, jo què sé, vull dir, la gent s'ha de tractar com és i voldries que fossin perfectes, però no són perfectes. Però, i bueno, em sembla que no hi ha cap dubte que hi ha un abans i un després de la poesia i són tres llibres només, eh? Són 9 anys, em sembla que... No, 6 anys. 6 anys de... I ho canvia tot. Vull dir... Però a vegades una persona molt senzilla. No veig per dir fer coses. No, no, però... Sí, el fet de Terrassa... no, jo faré un curs gratis i de sobre estructuralisme i no sé què, no perdis el temps. I si tindràs un auditori de 400 euros que es troba a no d'això. I dic que no donés amb el que podia ser generós, era absolutament generós. Ara, el que passa és que jo, intuïtivament, és que ja havia
coses que no volia fer que em veiessin amb ell. I no m'ho proposava que de dir, no vull que em vegin amb ell, en canvi sí, vaig anar a la universitat i estic amb ell, no. Però en el fons em veiava allò de, o que deia la Maria Aurelia, com em deia, sí, però es feia una cosa, parlava de la música, una cosa catalanista, i tal, i era allò, tu parlaves del Riba, de l'altre parlava del Riba, tu Maria Aurelia la Clementina, saps? Allò, les donetes, donetes, no vull dir d'això, és que sempre era, sí, la dona del Carles Riba, és que, vull dir, jo no havia publicat ni el primer llibre, bueno, sí, publicar, però, diguem, en fer l'editorial seriós, una de tal, va ser precisament el que em va provocar, que jo no volia que m'ho provoqués, perquè la nostra relació ja havia començat, però l'aspecte turquet també dic que era més gran que jo. Diu, escolta, Marta, els amors van i venen, els pròlegs que eren. I estic molt contenta del pròleg, perquè un pròleg que excel·lent, com tot el que feia, era fa res sèrie total, però, vull dir, en fi, no, puc explicar moltes coses, però ja vindré un altre dia, l'any que ve. Sí, hem viscut l'any Ferreter. Sí, que n'estic molt poquet, eh? Creus que... I no s'ha acabat. No s'ha acabat. Ho dic per una cosa, sí. Digues. Sí, digues. El dia 26, al Teatre del Serrano, farem la In Memoriam amb quatre gotes, que és una gent que li ho ha participat, a la manera de l'Obridi, i estem molt contents i ens agradaria molt que hi fóssiu, i ara que parlava amb en Gabriel, que té, dic, ostres, si vols tornar a Marta, estàs convidadíssim. No, he de tornar molt lliure. La càmera no em deixa tornar. Té guinada, em deixa venir, està confabulada amb l'aqueta, diu, no, que no es mogui, mossega-la. Com que Fahrenheit no en tindrem, perquè esperem que no, podríem acabar llegint algun altre poema, no? Què et sembla? Sí, ja podria. No, Que triïs. I així, diguem-ne... Bueno, com que ha anat molt de feminista, agafo el... perquè tenia una clementina... Que en lo pràctic, a mi, jo sempre en deia mausoleus d'això de l'obra completa, però em van convèncer i veig que és superpràctic, perquè veus, agafes aquí i ja ho tens tot, no? I veig que és molt pràctic. Jo, per llegir la Maria Antònia Salvà, gran i extraordinària poeta, vaig haver-me de comprar perquè l'editorial Mònica, desaparegut, desgraciadament, perquè també anava molt bé aquest estiu. Sí, perdó. Però em van fer comprar, a terminis, però em van fer comprar el diccionari, que ja em va haver comprat, que va tornar d'Anglaterra i també el volia, no? Ara res, ja no tenim online i no d'això, però d'això. Perquè em venguessin els llibres que tenien de la Maria Antònia. Vull dir que tot està molt difícil. De la Clementina de Riba, el mateix Gabriel, deia, ha passat el Riba, perquè era amic del Carles Riba i el veia un dia a la setmana. És a dir, jo l'havia vist, perquè jo vaig conèixer que ja no hi era el Carles Riba. Però el mateix Gabriel deia, oh, és que et posava pesadíssim el Riba. Ensenyant els poemes de la Clementina. No sé, saps? O sigui que en cada casa hi ha l'exor. I bé, vull dir, però en el cas de la... Ara, a la vegada, és del Gabriel això que va dir que el Víctor Català era un soldat molt ridícul. Jo em vaig més enllà, dic que va ser un mito dels Jocs Florals d'Olot del 1898. Que es van esgarrifar tant davant de la infanticida, aquesta dona que era una senyora,
mig Empordà seu, va dir, prou, aquí s'ha acabat la broma, Catalina Albert, que certament és un soldat ridícul, ha dit tot el català. I jo, per tant, jo, amb la Pilar Maric, una d'aquests retrats és la Catalina Albert. No vaig tenir cap problema perquè l'Institut Català de la Nova Pública, com a tal, Catalina Albert, dos punts, un retrat. Ja està, ens hem d'acostumar al Catalina Albert, i ja està. Per tant, per Maria Antònia, que és la Salvà, Catalina, que és Marina Albert, i Clementina, ja en he parlat, i tantes, no moltes, d'altres. Sabia que vosaltres podíeu, malgrat moltes coses, explicar-nos sempre fragments d'allò que volíem. Sabia que vosaltres seríeu molt més del que vau escriure, que vau ser més recusarades que la valentia que us calia. Sabia que hi havia rere tants frens, tantes traves, tantes portes doctes i tancades, una déu on una paivarà set i l'arma. Sabia que teníeu bocins del tot, ho és el que jo és sempre, més enllà de silències murletes, que m'estalviaven mots de massa. Sabia que calia cercar-vos, forcar per edicions gens assequibles, llegir-vos fidel i atenta a vosaltres, precedents de la nostra melodia. Això sempre és molt agosarat, aquestes coses, eh? Ho reconec. Alguna altra pregunta? Deia la meva bossa. Bé, potser anirem tancant, però només una cosa. Sí, digues, digues. Jo tenia moltes, preguntes o observacions, no callaria mai, eh? Però has comentat la mort i la primavera de la Dolorera. A mi és un text que em fascina i ja sé que és inacabada i que ha estat reendreçada diverses vegades. Està massa poquejada. Però és un
té alguns fragments, algunes imatges deliciosa. És que és una rodovera. I l'altre també, l'altre també està bé, vull dir, també té coses. Sí. Però tu no ets una lectora corrent, tampoc, no ho entenc. Aquí no sóc lectora corrent, vull dir... No, és que jo... Però que no es diu que Giné, que no està aquí més, sí, vull dir, jo com estic en contra de que s'hagi publicat la versió del 38 de l'home. Si ella va voler i dir, aquesta és la l'home, la del 68, és mare l'autora, vull dir, no d'això, ja dic, jo ja la tenia perquè soc de Terrassa, jo vaig néixer a Terrassa i a més hi vaig viure anys. El que passa és que els 13 ja estudiava a Barcelona i diguem, les amistats eren més de barcelonines que terrassenques, però bé. Hi havia un llibreter mític, el Grau, que era d'abans de la guerra. I com que els meus pares em van deixar tenir-hi en compte, doncs ja va veure per on tirava i em diu, tal, i tinc la versió del 38 editada per la Institució de les Lletres Catalanes. Vull dir que jo ja la coneixia. I a més, ja dic, de la Rosetta només tinc dedicats a aquesta loma que me la va comprar el Gabriel, perquè em va dir, escolta, mira, per què no anem al Cindoros, a la llibreria que ja no existeix, a Barcelona no existeix res, vull dir, a Londres, jo vaig estar la primera vegada a Londres el 67 i només m'ha desaparegut una cosa. Sempre puc recordar... La reina. Cuidado, que si no, encara que ho hi ha. Jo soc molt monàrquica britànica, eh? La meva reina, quan s'ha de Queen, ja l'he calquim, que te de l'on acompanyar, i de moment soc súbdita. Teòrica, no? Però vull dir, no, d'això. No, però vull dir, pots recordar, pots anar a dinar al Sant de... Ai, a l'Estrany i pensar que t'hi trobaràs els de Howard End, vull dir, o vols recordar que hi vaig durir la meva mare quan em va venir a veure, vull dir, tot existeix. Una cosa més, però només un restaurant, el Hashtag Heath, vull dir, molt poca cosa, però tot, i tot està com impecable. Però és com el segle XIX, i a mi això em fascina, m'agrada molt. I a canvi Barcelona no existeix, però només existeix la seva porta. És molt trist. Però és que no existeixen coses de fa 15 anys, vull dir, és que no duren. Vull dir, mira, en tres, amb la lliga, mira amb l'altra, amb una altra amiga meva, que és d'origen alemany, però és catalana, la Carenda, ja no és la nostra Barcelona, vull dir, no, ens trobem rares, saps allò? Dius, aquí no hi ha, vull dir, tot canvia, tot, la pandèmia tampoc ha anat bé, vull dir, un tema, no, és molt descoratjador. I a mi m'agrada que aquestes coses durin, no? Les coses dolentes no, però les bones sí, i ja dic, no puc recordar. Jo, com que soc filla única, de molt petita i els meus pares m'han portat tot arreu, ho entenc. Només que les portes, tu. És una cosa dramàtica, no? Que no puc que... Ja culleretes. És que no hi anàvem. És que no hi anàvem. No era dels... Era aquest de la plaça Reial, que ara diuen que el tornen a obrir, però que jo me recordo que una vegada vaig anar, que tenia 15 anys o una cosa així, vaig anar a dinar a soles amb el meu pare, a l'Hora del Ring, i ja fa anys que no existeix, i la de poemes que havia escrit al carrer, que era de Bar, al carrer Escalce de Terrassa, i agafa el tren i tal, i a vegades sempre queda una hora, coneixia més bars que ara, no? Com és el Tèrminus, que estava al carrer Aragó, que ja havia escrit, i hi havia xerrades amb l'Ester, i jo què sé, vull dir, tots aquests punts de referència m'han desaparegut i em molesta molt. Però no em molesta ni sol, veig que hi ha més gent que li molesta, no? El Serrat també li molesta. També, sí. La primera cançó. Sí. Molt més endavant s'ha de fer amb el present. Sí, sí. Què farem? Doncs, vegeu, concedim algú més? No.
llavors potser sí que tanquem. Tanquem. Ha estat fantàstica aquesta taula, hem tingut ara com si estigués d'oposició. Sí. Jo penso que algunes situacions semblant de taules no us veuen interessants. Bé, res, moltíssimes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a l'Esther, a la Marta, a la Carme per la conversa, que ja heu vist, és una conversa que continua, puja, baix, no? A la dreta, a l'esquerra, i acaba connectant doncs, molts temes, moltes idees, i que és important, eh? Una mica el que deia la Carme abans, quan parlava de la poesia de la Marta, aquesta intertextualitat que també es dona en la conversa. Perquè d'una cosa saltem a l'altra i connectem i aprofundim i anem més enllà. Per tant, moltíssimes gràcies, la conversa seria infinita, no sé cada dia. Jo ara estava pensant, hauríem de muntar una jornada, començar a conversar pel matí a les 10 del matí i conversar tot el dia. I sobretot, que sí que seria xulo, això ens ho podríem inventar, això sí, que encara no ho hem fet, això d'una una marató de conversa. Això encara no ho hem fet, doncs mirem, ja... No, tot i el cansament, això no para de funcionar, sempre surten idees. Però el que sí que és un privilegi és compartir amb aquest to de normalitat, d'igualtat i la visió sana, com deia la Marta, una taula amb aquestes dones. Per tant, moltes gràcies per ser-hi i moltes gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos. Els llibres aquí fora, si és que voleu algú, no signar-lo, sóc Silvia Marta.